Hola, bona tarda. Miqui, no te vayas! ¡Vete ya! Venga, Teodosi. Ricky. Però vas treure només a mi, cabrón. Però també en tenim una més, que és la de l'equip, la dels valors, perquè passar una temporada tan dura i que tots siguem sent amics, que tots siguem sent companys, és increïble. I volia donar un aplaudiment tot fort a tots. Aquests són valors que és increïble aconseguir un altre cop això i moltes gràcies.